Dos són els focs que escalfen l'amor de l'amic. L'un està format de desig, plaers i pensaments. L'altre està compost de temor, llanguiment i de llàgrimes i de plors. Amb senyals d'amor es parlaven l'amic i l'amat. I amb temor, pensaments, llàgrimes i plors, contava l'amic a l'amat els seus llanguiments.